Després de conèixer la meva decisió en primera persona, la meva dona, els meus familiars, íntims amics, el senyor president, el màxim accionista, el director esportiu, el gerent, la plantilla i el meu, entre cometes, cos tècnic, us volia dir a vosaltres a la premsa que l'any que ve no seré l'entrenador del Centre d'Esport Sabadell. Primer m'agradaria demanar disculpes si en algun moment, amb algun fet o paraula meu, he pogut danyar l'honor d'aquest club, d'aquest gran club. Sempre he mirat per als jugadors, per als meus jugadors, i precisament en aquests és el que vull agrair tots aquests 3 anys, els que han estat amb mi durant 3 anys, els que han estat un, els que han estat mig, perquè m'han fet créixer com a entrenador, m'han fet créixer com a persona, he après de moltes situacions, de moltes converses personals. Agrair també en el meu, entre cometes, cos tècnic, perquè també m'ha fet créixer, m'ho he passat molt bé amb ells, treballar amb ells, penso que ens uneix una molt bona amistat, ja no tan sols esportiva, sinó personal, i això per mi m'enriqueix molt, no? I per últim, m'agradaria també donar, que no els veig aquí, però sempre han estat amb mi, els primers que van fer possible que jo arribés aquí, junt amb el president, amb el Joan Soteres, que són el Jordi Besonies i el Genís Garcia. Gràcies a ells jo estic aquí, i gràcies a ells doncs espero que potser algun dia també pugui tornar. Gràcies a tots per aguantar-me i fins aviat. No cal l'anunci l'ha fet el Lluís, doncs d'acord amb el Lluís, amb el director esportiu que vam estar parlant, ell ens va dir doncs, que creia doncs, que la seva etapa també acabava amb el Centre d'Esport Sabadell, i jo li voldria agrair amb ell l'estada a Sabadell. Doncs el vam conèixer, recordem-nos tots, a segona divisió B, quan el Sabadell estàvem lluitant en aquell moment doncs, pel desert de la segona B. Vam fer una molt bona temporada, ningú esperava i ningú ens pensàvem doncs, que poguéssim arribar on vam arribar. Vam lograr la segona divisió A, que era una empresa alta complicada, i a la segona divisió A jo crec que s'han complert els objectius. La primera temporada se li va marcar, vam marcar com el club com a objectiu que teníem doncs, la permanència. Ho vam lograr-ho, i aquesta temporada ens havíem marcat la consolidació de la segona divisió A, i evidentment també doncs, l'objectiu és un objectiu complet. S'ha complit l'objectiu, i per tant jo crec que la feina és una feina ben feta, una bona feina. Jo, el Lluís, tant jo com els meus companys de junta, com el director esportiu, li desitgem de veritat molta sort, i que tots sabem que surt per la porta gran, perquè costava molt poc, doncs els entrenadors sabeu que els costa molt poc sortir per la porta de darrere. Ell surt per la porta de davant, surt per la porta gran, i per tant sap que les portes del Sabadell les tindrà obertes si un dia vol tornar mentre jo sigui president. Si jo no ho soc, evidentment doncs no em puc posar a la pell de ningú. Jo demano des d'aquests micròfons i dels mitjans de comunicació avui, vull demanar que dissabte els socis i el públic de Sabadell, que crec que es mereix una ovació, una gran ovació, tant per ell com el seu cos tècnic, per la feina ben feta aquí, i que realment, doncs, a veure si és veritat i se m'escolti i fem aquesta ovació que crec que se la mereix com a despedida d'aquest club. Gràcies. Ara, si voleu fer preguntes, els feu al Lluís, perquè és el protagonista. Tant el Xavi Roca com jo no les contestarem, perquè crec que el protagonista és ell. Bueno, la sensació és bona, no?, d'haver-me tret un pes de sobre, perquè vulguis o no és un pes. Quan prens una decisió, sigui per un cantó com per un altre, et sents més relaxat. I la segona que m'has preguntat, no, és l'única decisió que hi podia haver. Mira, t'he repetit a l'inici de la xerrada, que he parlat amb la meva dona, amb el Xavi, amb el Preci, amb el Sakamoto, amb els jugadors, amb el cos tècnic, he parlat amb moltes persones. I ha sigut una decisió després d'haver parlat amb totes les persones, amb totes les parts importants implicades del Centre d'Esport Sabadell.
Això no vol dir que amb el qui no hagi parlat digui jo no sóc important, no. He intentat parlar amb tothom per tenir molts elements de judici. De moment amb els 8 o 10 que hi ha allà per allà darrere, i més els que hi ha per aquí al costat, no amb tot. Jo m'he sentit volgut, realment. Jo els hi deia, o parlava amb el Joan i li deia, jo necessito sentir-me volgut perquè sóc un tio molt emotiu, a pesar que avui potser no ho estigui demostrant, i necessito que la gent em vulgui. Que em vulgui el president, que em vulgui el director esportiu, que em vulguin els jugadors, que em vulguin els companys, i m'ho he sentit, aquests 3 anys, m'he sentit molt volgut per la gent també, per l'afició, pel carrer, i això és l'important, és el que m'emporto, sempre he intentat fer el que ha sigut el millor possible. He pres decisions, moltes, m'he equivocat molts cops, però clar, aquí no s'equivoca. Demà entrenar, diumenge jugar i seguir esperant que passi el final de temporada aquest i després ja veurem. Jo tinc moltes ganes, acabo de començar, no em puc parar aquí, jo vull créixer, vull fer créixer els que estan amb mi, saps? Vull millorar amb el món del futbol perquè crec que acabo de començar, porto pràcticament 4 o 5 anys entrenant i això és molt poc, no diré que m'he desgastat, no m'he desgastat, què cony, hem de seguir. No em sento un dels millors entrenadors, suposo que això ho dirà la història i ho dirà l'estadística. Sí, també hi ha un moment, un dia clau, que vaig parlar amb el president després del partit d'Hèrcules, segurament podia ser que allà va ser un cop dur per mi, però bueno, són moltes petites coses que he dit que he anat parlant amb molta gent. No hi ha un moment concret ni una cosa concreta. No ho sé, Pere, no ho sé. Jo llegeixo la premsa, teniu molta influència amb el que a vegades escriviu, amb l'opinió de la gent, rebo missatges de la gent pel carrer i tothom és lliure de poder pensar el que es vulgui. Al final, home que ets tu d'estadístiques, de recordarà pels partits que he jugat, els que he guanyat, els que he empatat, els que he perdut, i si hem jugat pitjor o millor. No em preocupa el fet aquest de que com se'n recordi. No m'he mort. Vull dir, normalment la gent diu no se'l recorda quan ja no hi és. No, a mi que em segueixin recordant, jo seguiré venint, no hi ha cap problema. No és un fet que em preocupi. Em preocupava prendre entre tots la millor decisió i crec que ha sigut la millor decisió. Sí, jo crec que és un conjunt de tot, però jo crec que ens hem de quedar això. O sigui, Lluís Carreras no serà l'entrenador del Sabadell la temporada vinent. Punto. Ja està. No intentem buscar i per què no serà, i per què no li porten jugadors, que és mentida, i tot l'altre ja és palla. Quedem amb això. Lluís Carreras ha estat 3 temporades, ha fet una feina, ha fet un treball, el seu treball ja està aquí, ha entrenat amb uns jugadors, els ha intentat ensenyar alguna cosa, amb alguns potser m'he equivocat, segurament, i parlem d'això, no? Sí, per què? I el moment... No, Lluís Carreras no serà entrenador del Sabadell la temporada següent. Punto, cap problema, en vindrà un altre. Sí que havia pensat en aquest dia, no el primer any quan vaig arribar, sinó quan passaven els dies o els mesos d'aquesta temporada i que havia la possibilitat, però no m'imaginava un ideal, no m'imaginava el primer any pujar. El que passa que em deia un jugador que tens per allà darrere que va amb un jersei gris de ratlles i negre, dius que ens has fet creure, no? Ens has fet creure, i això és bo. El gol, repasses el gol d'Iber i que l'hem fet 50.000 vegades, això és bo. Jo el que vull és això, que surtin coses al camp que abans haguem entrenat i després ho farem pitjor, millor, s'equivocaran, jo dic, Juve, tu tira el primer pal i si me tira el segon, quina culpa tinc jo? Jo tinc culpa? No tinc culpa, però em refereixo que això és futbol i em quedo amb això, sobretot amb els missatges, molts missatges dels jugadors, o que venen, o que et fan una broma, o que... no sé, aquesta complicitat que hi ha hagut, refereixo, i amb tota la gent del club, que abans m'he deixat la gent que treballa al club també, amb tota la gent del club, he tingut molta complicitat, perquè crec que sóc un tio obert, i em podré equivocar o no, però sóc un tio normal, senzill, un entrenador que crec que pot millorar, que vol millorar i que ha començat en una etapa en un club històric. I després, què els hi has dit als jugadors quan els hi comuniques? Ahir. I què els hi dius? Ahir els hi vaig dir el mateix que he dit aquí, el mateix que he dit aquí, que no seria l'entrenador seu la temporada que ve, que em disculpessin si amb algú m'havia tractat malament, que només els he intentat ajudar, que he mirat més pel grup que individualment per a algun jugador, a pesar que algun jugador, per casualitat, ens ha sortit bé i els altres no han jugat. No? Però els dic el mateix que us he dit aquí. No sé, perquè ha tocat aquest dia, aquesta setmana, suposo que també amb la vinguda del màxim accionista també ha provocat una mica tot això. No sé, penso que és un dia oportú, una setmana oportuna, queden pocs partits, no hi ha hagut res especial, no perquè hagi fet 2 anys que haguem pujat o alguna cosa així, no. M'agradaria, ja que estem tots aquí avui, doncs, fer-vos un petit comentari, jo crec, de coses que no beneficien el Centre d'Esport Sabadell.
A veure, des d'aquí us vull fer saber que tots aquests rumors de que hi ha una malentesa entre màxim accionista i el Consell actual del Centre Esport Sabadell. Apaivagar també, el comentari de que sembla ser que no hi hagi bona relació entre el màxim accionista i el Consell d'Administració. A veure, jo entenc que han sigut falsos comentaris, són erronis, però totalment erroni les manifestacions aquestes que es parlen. Crec que són manifestacions de bar que l'únic que fan és fer mal al Centre Esport Sabadell. I el que sí us puc dir és que estem més units que mai, estem més junts que mai, i suposo que veieu que està el senyor Sakamoto aquí, que és el màxim accionista, hi ha consellers, molts en aquí, vol dir que des d'aquí hem de donar l'absoluta tranquil·litat tant als estaments del club com a tots els empleats i jugadors de que hi ha una comunió total entre grup japonès i Consell, i que no oblidi ningú que mentre no es digui el contrari i mentre no canvi les lleis de societats anònimes, aquest país, Espanya, qui mana en un club és el Consell d'Administració. I mentre hi hagi Consell d'Administració, ningú pot interferir en les seves decisions. I que això ha sigut fins ara així i seguirà fins ara així en aquest club. Vol dir que des d'aquí, gràcies per escoltar-me, però us vull donar aquesta tranquil·litat. Vale? Gràcies. Hi ha un pla director que va confusionar el nostre director general al seu dia i, evidentment, aquest pla director seguirà el seu camí. Ningú en cap moment ha parlat de que es tingués que canviar ni canviarà. Sergi? Entenc el president que aquesta rumorologia de què ha fet esment al principi pot venir marcada per com ha estat una mica el desenllaç del cas Carreras? No té res a veure. Diferències? No té res a veure. El cas Carreras era un cas que aviam, això, avui el Lluís s'ha despedit de tots vosaltres, però que a veure, que ell, el director esportiu i jo vam estar parlant, no tenia absolutament res a veure, perquè en definitiva, si hi ha algú que té que contractar o no contractar l'entrenador, i no és Lluís Carreras, és qualsevol, és el Consell d'Administració. Per tant, no hi ha cap motiu de res perquè es pugui pensar coses diferents. El Consell d'Administració, ja dic, és realment el que té tota la potestat de fer i desfer en el club. El director esportiu nostre i nosaltres mateixos, com a Consell, crèiem que era una falta total de respecte a l'entrenador actual si parlàvem amb qualsevol entrenador abans d'avui que hi ha hagut la despedida d'ell, que ell mateix, per la seva pròpia boca, s'ha despedit. A partir d'avui, tant ell com nosaltres tenim mans lliures per poder començar a parlar amb entrenadors. Fins a aquest moment no s'ha parlat amb ningú, no vol dir que aquesta tarda es comenci a parlar amb algú. Avui no s'ha parlat amb ningú. Algú més? Pues moltes gràcies.